Alégrame el día. Buenas, San Juan de Espí, aquí en una nueva edición de Alégrame el día, con un servidor, Josep García, aquí en Radio de Espí, 107.2 de la FM. I aquí, doncs, avui tindrem una trobada amigable amb tots vosaltres, els oients, perquè el sentit que tenen és que vosaltres els escolteu i els disfruteu, si no, la veritat és que no té cap sentit fer ràdio. I voldria fer una salutació especial a algun dels amics que ens està escoltant, entre ells a Emily. Emily, que té una botigueta de llamineries aquí a Barcelona, a lo que seria el districte de Nou Barris. Una salutació, Emily, va per tu. I bé, i avui de què parlarem? Doncs avui, abans de res, escoltarem el tema musical d'Emily Burker, Nostàlgia. Try.
Bé, espero que us hagi agradat el tema, és un tema molt maco, però no parlarem de música. Bueno, parlarem una mica de música, perquè anirem posant música, evidentment. Ja sabeu que aquí nosaltres sempre posem música. Sempre, sempre, sempre. I em posaré els cascos, que se m'ha oblidat de posar-me els cascos. I aleshores no sé exactament com em sento. Sembla que hi hagi una mica de soroll, o ja està corregit. Vale. Doncs bé, amics, el que es deia, que no parlarem de música. Avui parlarem de Henning Mankell, escriptor suec, que va néixer a l'any 1948, concretament un 3 de febrer. Henning Mankell va ser l'escriptor, és un escriptor de novel·les, i va ser principalment novel·la, podríem dir, policiaca o de crims. No m'atreveria a dir novel·la negra, perquè la novel·la negra té unes connotacions i jo crec que en Henning Mankell no té aquestes connotacions en les seves novel·les. I ell les defineix com a novel·les de crims o policíaques. I va crear el detectiu en Kurt Wallander, detectiu policia Kurt Wallander, un policia que viu a la ciutat de Ystad, prop de Malmö. Henning Mankell era el fill d'un compositor, perdó, era el net d'un compositor i pianista, que es deia com ell, Henning Mankell, i fill d'un jutge. D'aquí suposo que, pel tema de que era fill d'un jutge, suposo que va treure una manera molt particular d'enfrontar-se a la novel·la policiaca, que ja relatarem en el moment en què parlem de Kurt Wallander, un dels, jo crec que un dels personatges de ficció que val la pena tenir en compte dintre del món de la gran literatura. Henning Mankell era un senyor que, la veritat és que la seva vida no és que es distingeixi per gaires aldarulls, de fet és una vida molt, molt pacífica. Ell residia entre Mozambique i Suècia, Mozambique i Suècia, ja que a Mozambique ell era dramaturg, a més de novel·lista, ell era dramaturg i dirigia teatre, i a Mozambique dirigia el teatre Nacional Avinguda de Maputo. El senyor Mankell estava casat amb Eva Bergman, filla del gran director suec Ingmar Bergman, un dels grans directors suecs. Algun dia farem un programa dedicat al Ingmar Bergman i més d'un programa dedicat a alguna de les seves pel·lícules, que en té moltes i molt bones pel·lícules. Però millor que jo parli d'aquest senyor, que primer em vaig apropar amb ell. Mireu, sabeu per què em vaig apropar amb ell? Em vaig apropar amb ell perquè un dia anava buscant un llibre per llegir. I un llibre, a ser possible, doncs que fos una novel·la policíaca. I en aquell moment estava en un comerç, allà per Porta de l'Àngel, a Barcelona, i se'm va apropar un senyor, concretament un dependent del comerç, un llibreter, estava al càrrec de la llibreria, i em va preguntar què buscava, jo li vaig comentar. I em va dir, escolta, mira, acaba de sortir l'últim llibre d'aquest autor. És un autor suec molt bo i que escriu molt bé i a la gent li agrada molt. Aleshores li vaig dir, doncs, miri, seguiré el seu consell. I sort que el vaig seguir perquè el llibre em va enamorar. I des d'aleshores, doncs, procuro o he procurat intentar llegir el màxim d'escrits d'en Henning Mankell. I dic que és una història d'amor perquè primer em va agradar la seva novel·la, la manera d'escriure, la manera d'escriure novel·la policíaca, la manera d'apropar-se al món a través de la novel·la policíaca i la manera com encarava la mateixa novel·la policíaca, els personatges, que eren molt versemblants, més versemblants que altres detectius, no?
A veure, igual de dignes i molt bons. A mi m'agraden molt doncs, l'Agatha Christie, m'agrada molt l'Arthur Conan Doyle, m'agraden molt tots aquests, però he de reconèixer que molts d'aquests detectius són superdetectius. I em vaig trobar amb un senyor que tenia uns personatges molt humans, però que interessaven molt a l'espectador, perdó, al lector. O sigui, el lector acompanyava el personatge en la seva travessia. Després sabreu el perquè d'aquest comentari. Però és que després m'he enamorat de la figura del senyor, anava a dir Wallander, del senyor Mankell. Perquè el veus parlar, i parla amb una tranquil·litat, parla amb una... Bueno, sense donar lliçós a ningú, parla d'una manera tan suau, tan maca, i diu coses tan interessants, lluny d'algunes parafernàlies d'alguns artistes, que és brutal, és brutal. No vull dir que tots els artistes siguin parafernàlics, ni molt menys vull dir això. Doncs el Henning Mankell, millor que escoltem algunes, jo prefereixo, abans de jo dir, mira, opina això o tal, que anem escoltant la veu d'ell explicant les seves coses. When people ask me what is my main inspiration, I say it is the ancient Greek drama. If you take a play like Medea that's written 2,300 years ago, it is about a woman who murders her children because of jealousy in relation to her husband. If that is not a crime story, I don't know what a crime story is. The only difference is that there is no police officer in it, because in Greece at that time there was no police force. But I can assure you, if they had a police force, there would also have been a policeman in the play. But this, to use the mirror of crime to look upon contradictions in society. Amics, en aquest primer fragment que hem escoltat, és una entrevista que li van fer fa anys abans de la seva mort, doncs bàsicament diu que la seva font d'inspiració és el teatre clàssic. I cita a Medea, que Medea és una dona que per gelosia mata els seus fills. I ell diu, això és una obra de crims. Qualsevol altre diria, doncs això és l'ethos i la no sé què i el patos. No, ell ho diu, això és una obra de crims. Si això no és una obra de crims, que algú vagi del cel i m'ho digui que és una obra de crims. I arriba a dir, i no n'hi havia, no en surten policies perquè a Grècia en aquell temps no n'hi havia policia. Però si no, sortirien policies investigant el cas. Però això és una obra de crims. Posteriorment, al llarg de l'entrevista afegeix que la novel·la de crims no la va inventar Edgar Allan Poe. Existia molt d'abans. Existia moltíssim abans que Edgar Allan Poe escriguís el que es considera potser el primer relat detectivesco o d'investigació criminal. Ell continua dient, en aquesta mateixa entrevista, que ell, per ell el crim a les novel·les és un mirall. És un mirall per buscar les contradiccions que hi ha en la societat. I que aquest és l'interès quan ell escriu. Buscar a través del relat criminal les contradiccions que té aquella societat. I qui ha llegit qualsevol novel·la del Henning Mankell sap de què estic parlant. Perquè, evidentment, fa un retrat, una fotografia de la societat en la que ell viu, però no solament una fotografia de Suècia, fa una fotografia del món, perquè ell entén que en el món d'avui la societat està interrelacionada. És més, ell diu que avui en dia fes el Macbeth, sabeu l'obra del Macbeth, no?, aquest senyor que l'ambició el porta a l'assassinat, aquest senyor que se l'apareixen, bueno, no se l'apareixen, es troba amb unes bruixes que li llegeixen el futur, doncs aquest senyor diu, si avui
hagués de fer un Macbeth, posaria a Nixon, en Richard Nixon, com a Macbeth. I la veritat és que aquí està la genialitat dels grans dramaturgs. Entenem com dramaturg no en tant l'autor dramàtic, sinó el que posa en escena una obra. Doncs la genialitat del dramaturg o del director de trobar allò que en el món d'avui és tan rellevant que sense canviar ni una coma del text original la gent pot veure reflectida doncs, com aquell missatge que un dramaturg, un escriptor teatral de segles anteriors havia fet per la seva societat o aquell retrat social que havia fet és superactual en la societat d'avui dia. Hi ha moltes mostres d'això. Però cuidado, això no ho diu, això ho feieixo jo. No es tracta de modernitzar per modernitzar i per dir no, farem una visió diferent perquè es vegi i posar coses modernes per posar coses. No. Qualsevol cosa que afegeixis o canvis ha de tenir un sentit en aquella obra. Si no, no val la pena que ho facis. Has de comunicar. Això sí que ho diu ell. L'obra d'art ha de comunicar. Sobre fonts d'inspiració literària, bueno, ell ha parlat del teatre clàssic, però diu també tinc fonts més actuals, per exemple, el Sherlock, l'Arthur Conan Doyle, el Sherlock Holmes, no? I diu que Sherlock Holmes li interessa perquè parla de la societat anglesa d'aquell moment. Sí. És allò que jo sempre dic, no? Les grans obres de literatura, les grans obres artístiques en general, una pel·lícula, un quadre, té diverses capes o diversos nivells de lectura. Un es pot quedar amb la resolució del cas, que és amb el que es queda la majoria quan en parlem d'en Sherlock, i les persones, diguem, més, amb més sensibilitat o amb una intel·ligència més o més perspicaces o amb una intel·ligència que profunditza més en les coses, no vull dir que siguin més intel·ligents, sinó que profunditzen més en les coses, doncs arriben a altres nivells de lectura i veuen en les novel·les, i per això estan els... Per això haurien d'estar els crítics intel·lectuals, els grans intel·lectuals, que quan parlen d'una obra, en concret de la que sigui, no parlen en si de l'anècdota de la que pot parlar qualsevol persona, sinó que parlen d'allò més essencial de l'obra, d'allò més profund. Parlen d'interpretacions, li donen una interpretació a l'obra, que després pot ser veritable o no. Jo sempre dic que quan una obra surt de la mà del seu autor, en aquell moment pertany al món i qualsevol persona doncs, pot fer una interpretació d'aquella obra, que pot ser correcta o no. En principi, si no és gaire desatinada, si no diu, mira, el Quijote és una obra pornogràfica, doncs, bueno, això seria un desatino, no? Pornogràfica sí, perquè hi ha una escena en què ensenya les pelotilles. No, seria un desatino, no? Això. Però mentre no digui una barbaritat i es mantingui dintre de... Doncs pot ser una bona interpretació i pot ser un bon estudi. De fet, algun dia parlarem del Quixot, però no del Quixot que coneixem tothom, sinó de la interpretació que s'ha fet del Quixot al llarg de la història, que és molt interessant. Les diferents interpretacions que, segons el moment, s'ha fet d'aquesta obra. Posarem un altre fragment del senyor Wallander. Escoltem i després en parlarem. All of my ancestors were musicians. They were playing in churches, organ players, and my grandfather was a composer. And I think that when I was young, I also thought of myself as a musician. But I realized quite quickly that I was playing the violin, and I realized quite quickly I will never be so good as I would want to be. So I, in a way, chose another instrument, because you have to understand that writing
is a sort of you have an instrument in your hands. But on the other hand, you might say that music is a very essential part of writing, as it is in painting, as it is in sculpturing, as it is in any other kind of art making, I would say. My home was full of music, but it was also full of books. And I think I grew up in what you can call a really, really liberal family, because first of all, no one said anything if you were late night reading. And secondly, no one asked what you read. And that is to me a good definition of what is a liberal family. I think, you know, the specific thing with my childhood was the fact that there was no mother around. She had left the family, so I grew up with my father, and he was very occupied, but I can still remember at night sometimes I could tell him something about what I've read. And he was clever enough to take 2 minutes to listen to all the stupidities that I said about what I read. And I think it's one of the lessons that I've learned, that you always have to listen to a child. Aquí, bueno, en aquest fragment que hem sentit, ell parlant de la seva infantesa, doncs parla de què parla? Parla de que ell es va adonar compte, perquè ell, clar, com que venia de família de músics, doncs ell tocava el violí. Es va donar compte de que no era bo. I com que no era bo, diu que va elegir un altre instrument. I aquest instrument va ser la ploma. I que tot artista ha d'elegir el seu instrument, sigui el cincell, sigui la ploma, sigui el pincell, sigui el que sigui, qualsevol artista elegeix aquell instrument en el que és bo, amb el que es defensa, amb el que vol crear, per això, per comunicar al món. Diu de la seva infantesa que la seva casa estava repleta de llibres. Ell es va criar sense mare, la mare els va deixar molt aviat, va deixar la família i no torna a parlar de la seva mare. I diu que es va criar amb el seu pare, que era jutge. Diu que a la seva casa li deixaven llegir amb llibertat i llegir el que volgués i que ningú li qüestionava res. I que algo que ell té molt, molt ficat al cap i que li ha quedat, és que el seu pare dedicava, això és molt important, el seu pare dedicava uns minuts per escoltar-lo. I diu, s'ha d'escoltar els nens. Els nens han de ser escoltats. I això és molt important, en el torn familiar, un entorn que sigui, però en el familiar és superimportant, això que estem tan atabalats, tan, bueno, que anem, que no, ara no, ara no, ara no, doncs, uns minuts per escoltar el teu fill. No vull predicar ni vull, res més d'això. Però, senzillament dir que com això l'autor, el geni Mankell, ho té molt ficat al cap, li va quedar imprès això, Els minuts que cada dia perdia el seu pare per escoltar-lo. I a més, ho diu per escoltar les meves tonteries que jo havia de dir. Ho diu, jo deia tonteries perquè potser no estava format, no, però el pare m'escoltava. Això és superimportant. I bueno, la seva frase, sempre tienes que escuchar a un niño. Després parla de l'educació, que diu de que bueno, és normal que l'educació, ell suposa que l'educació doncs, ha de transformar a la persona, al nen, en racional. Ell ha de ser racional. Bueno, ell no és educador, no és pedagog. Ell diu, bueno, potser ha de ser així, jo no ho sé. Però diu, però quan decideixes ser un artista, el que has de fer és deconstruir. Tornar a trobar aquell nen que l'educació t'ha pres. Això és molt important. Són paraules d'ell, No m'ho estic inventant jo. De fet, diu, quan anava a conferències o tal, interrogava la gent i deia
qui penseu que és el meu heroi? Clar, la gent, doncs, clar, sent un literat, suposo que deia, doncs, tal literat, o, bueno, potser li deien, jo què sé, eh? I deia, no, i es treia una foto d'ell als 12 anys, i ho justificava. Ho justificava dient, aquest nen, als 12 anys, que era jo, tenia la seguretat en si mateix, tenia una audàcia, tenia una inventiva, tenia, no estava, diguem, no estava malmès, retallat el seu cap per la societat, i creia que tot era possible, i era un valent. I jo vull tornar a ser aquell valent, aquell nen de 12 anys que es pensava que tot era possible. Una reflexió, jo crec que força profunda, però força profunda. L'autor, parlant de una mica de lo que és una novel·la, no? Una novel·la, parla d'una novel·la, parla de pintura, parla de moltes coses, Diu que una novel·la és un miracle. Un miracle, o sigui, el veure paraules, el veure com aquestes paraules es converteixen en línies, en fragments, i tot això en una novel·la, és un miracle. I diu, però hi ha un segon miracle. Saber i veure que això ho pots fer tu. Fixeu-vos el que deia. Ara, escoltarem un fragment, voldria que escoltéssim un altre fragment, perquè m'agrada. Té una veu maca, i parla un anglès, ostres, parla un anglès molt, molt maco. Ojalà aquí parlessin aquest anglès, tu. Doncs, parlant de la seva novel·la favorita. I still remember that the first thing I ever wrote was a version of Robinson Crusoe on one page. And I would give a finger to have that paper left. I don't have it, it's gone, of course. I probably was 6 years old when I wrote it. And I, by the way, I still believe that Robinson Crusoe is the best novel ever written, because of a very simple reason. That Robinson is not alone on the island before Friday comes. He's alone on the island with the reader. And that's important. You are on that island with Robinson. You help him out in a way. And that is a genius way of telling a story. I can never think of a plot better than that one in Robinson Crusoe. You could take out certain characters in certain books, take them out of the books, and bring them with you as friends. Sí, la seva novel·la favorita és Robinson Crusoe. Per ell és la millor novel·la. I el que diu per dir que és la millor novel·la és perquè diu, exactament, diu que Robinson no està sol a l'illa. Robinson està en l'illa amb el lector. I el que Robinson estigui en l'illa amb el lector, això és un miracle. Això és meravellós. Això és, dir, aquesta novel·la, aquesta trama, ha triomfat perquè el lector està amb en Robinson. Ha connectat. I aleshores parla de com és important que en qualsevol història et facis amics dels personatges. Et facis amic dels personatges i que connectis amb ells. I que l'espectador, el lector, sí, espectador i lector, pràcticament, perquè un quadre es mira, una pintura és un quadre, en principi. Una escultura es mira, una pel·lícula es mira, una obra de teatre es mira, un llibre es llegeix. Espectador, lector. Doncs, troba un personatge amb el qual s'identifica, amb el qual diu, aquest home, aquesta dona, té alguna cosa. S'identifica amb ell, i ell parla de fer-se amic del personatge. Parla en aquest to. Ell continua dient que una vegada a l'any ell visita el Prado, s'està uns 3 dies, i descobreix que cada pintor és un món i que cada pintor, en concret posa els exemples de Velázquez i Goya, parlen dels seus mons, els mons en què els ha tocat viure. De fet, diu que un artista et conta una història de vida. Un mal artista no et conta res, no t'explica res. Per ell aquesta és
una diferència. I diu que això és bo parlar-ho. Parlar-ho i arribar... A veure... No arriba a res, a lo millor, perquè a mi aquesta obra em continua sense agradar, per molt que tu en diguis, a mi aquesta obra no en diu res. Però és bo parlar-ho i posar-ho en comú, diu. Parlar és bo. Ara vull que escolteu... Bueno, abans d'escoltar res, dic que per, ell creu que en qualsevol obra d'art hi ha un somni sobre una societat millor. Per molt escabrosa que sigui l'obra, subjacent un somni sobre una societat millor. Ara us vull posar un altre fragment que jo el trobo també molt interessant. And it's obvious to me and to most people that we are living in a terrible world today. And the most terrible thing with the world today, it has so many problems, it's completely unnecessary. Let me just give one example, me as a writer. In year 2012, millions upon millions of children goes out in life illiterate. They cannot read, they cannot write. And this is absolutely unnecessary. We could have eradicated illiteracy a long time ago if we really would have wanted to do it. But we don't do it. So these people are lost because still reading and writing and a little mathematics is the most important tools you have in life. And I find this so disgusting, such a shame. So obviously I have to talk about it. When people ask me, can one buy your books, novels in Mozambique? I say, why? There's only one novel important here, a book important, and that's the ABC book. Whether it is a computer program or a book, I don't care. But eradicate illiteracy before you talk about something else. And then we can go on and on and on to look on the world. And most problems that kill people are unnecessary. Sí, sí, en aquest fragment diu que és una vergonya que una cosa que es podria haver erradicat del món fa anys encara estigui sense erradicar, com és l'analfabetisme, que hi ha gent que no pot gaudir, no pot aproximar-se a un llibre perquè no sap llegir. Llegir no solament és reconèixer les lletres, és que el con més profund és arribar amb un text i saber interpretar-ho i que no et prenguin el número. O sigui, llegir no solament és saber les lletres, que sí, que és important. Diu que és un crim. Diu que lo important, inclús arriba a dir que lo important no és que a alguns països es venguin les seves obres, sinó lo important és que en alguns països es vengui un llibre per aprendre a llegir. O sigui, és increïble com aquest home reacciona amb això, però sempre amb una calma increïble, sense aixecar la veu en cap moment, sense una paraula més alta que l'altra. Ell parla del seu paper també davant de la societat i diu que com a novel·lista és intel·lectual i que com a intel·lectual ell deu reaccionar a lo que ell, a lo que ell veu en la societat. Després parla també, opina, sobre que avui en dia hi ha molta informació, però que la gent no sap res. Sí, hi ha molta informació, molt missatget curt, molt aforisme o, com es vulgui dir, molt eslògan, però que la gent no sap res, perquè hi ha muntanyes d'informació, però la gent no sap res. Pensem, per exemple, ara me'n recordo que fa uns dies estava mirant un documental sobre Abraham Lincoln i ara mentiré quan digui el número. Va parlar de que en Lincoln, fins a una determinada edat, no sé si va llegir 4 o 5 llibres. No havia llegit més, 4 o 5 llibres. Però en el documental remarca que va llegir 4 o 5 llibres, però molt ben llegits. O sigui, traient cada espurna de cada paraula del text. De que l'important no és llegir quantitat, l'important és que el que es llegeixi bé, en sentit, comprenent-ho, i traient-li
tot el suc. Llegir molt sense assabentar-se de res és el que ell diu aquí, eh? El que ell diu. Tenir molta informació, però que no serveix per res. De fet, ell diu que la informació, o que avui en dia, diu que molta gent, molts informadors d'aquests, busquen simplificar les coses, i ell diu que no, que la societat és complicada, que no hi ha que simplificar-la, que hi ha que complicar les coses, perquè la societat, la realitat, és complicada. I, a més, diu, un altre afegit d'ell, que un lector avui dia vol històries llargues, perquè està fart d'aquests missatges curtets o d'això de... Vol històries llargues en les que pugui endinsar-se i disfrutar. I que, en definitiva, si una novel·la és dolenta si té 50 pàgines com si té 400. I si una novel·la és bona, doncs si té 400, les disfrutes llegint. Que no si te les acabes en un no-re. És un dia, eh, acabar-se-les en un no-re, perquè estic parlant d'una persona que llegeix en profunditat, no per sobre, superficialment. Ell va dir que, finalment, per acabar una mica amb la seva... Ell va dir que amb la... de la bellesa, eh, de la tercera edat, ell esperava llibertat i va posar l'exemple de Beethoven, el compositor. I va dir que quan Beethoven era vell, va fer unes composicions diferents. Per què? Perquè ja tot li importava, i ho diu amb aquestes paraules, una merda. I es sentia amb la llibertat de fer quelcom que li agradés a ell o que ell creia que podia ser diferent i aportar quelcom més a la societat. Com hem dit, en Henning Mankell, que no solament va escriure sobre Kurt Wallander, té molt més escrits, té moltes més novel·les, inclús té llibres infantils i té algunes sèries infantils. Jo no les he llegit, les sèries infantils, us haig de ser sincer, no les he llegit. També fins fa poc desconeixia que havia fet literatura infantil, però us asseguro que la llegiré perquè crec que els grans autors fan molt bona literatura infantil, perquè un autor que ja veus que respecta al lector, jo crec que respecta a qualsevol lector, a qualsevol edat. I és un autor que em dona la sensació de que no és com aquells autors infantils, que n'hi ha a tira, que prenen el nen per un babau. Jo penso que aquest lector respecta l'infant. I a mi la lectura infantil o els lectors infantils que m'agraden són aquells que respecten els seus lectors i no els prenen com a babaus o petits tontos o... no sé. Sembla que m'he explicat. En Kurt Wallander, que és el personatge del que parlarem, és un policia suec i que viu a la ciutat d'Istad, a prop de Malmö, això seria al sud de Suècia, En algunes de les novel·les és un personatge secundari, no és el personatge principal, hi ha novel·les en les que ell està com a personatge secundari, i les característiques que té aquest policia és que és molt diferent a altres detectius que s'han vist, o a altres superdetectius. Per començar, és un tio molt humà, és molt real. O sigui, te'l podries trobar anar comprant el pa o en qualsevol restaurant o traient diners del caixer. És un policia que no té, diguem, per exemple, quan parlem d'altres detectius, et comencen a hilvanar, doncs mira, el culpable és aquest perquè vaig veure aquell detall, perquè tal, perquè qual, ell fa una lligassó que, ostres, aplaudeixes i molt bé. No. Aquí la virtut que té el Mankell, la virtut que té és d'escriure d'una manera versemblant. O sigui que retracta en la seva literatura una investigació policial. Una investigació policial en què el policia fa la seva reunió a la comissaria, fan la reunió amb el fiscal, van a casa dels testimonis a prendre declaració o els citen a comissaria. És tot molt reglamentari. I seguint i tot aquesta reglamentació,
suposo que també una mica, doncs, no la fa, a veure, suposo que a veure, que no la porta fins a l'extrem, no? Però seguint tot aquest ritual que ja veus que és superavorridíssim, la novel·la se't fa molt entretinguda. Després és un senyor, en Wallander, que té problemes reals, o sigui, té sobrepès, està separat de la dona, té una filla en la que de vegades es porta malament, o sigui, no és que ell es porti malament amb la filla, sinó que no es parla, no es tornen a parlar, té problemes amb el seu pare, o sigui, té problemes molt reals. Després té certs problemes d'alcoholisme i, com molts dels personatges de les seves novel·les, és una persona solitària. I això el fa un tio molt humà i el fa un detectiu diferent a tot el que estem acostumats. Ara llegirem un fragment de La quinta mujer, d'una de les andances del detectiu aquest del que hem parlat, d'en Wallander. Solo después, cuando hubo leído la carta hasta el final y la había apartado de sí, se echó a llorar. Dedujo también entonces que la carta tenía que haberla escrito una mujer. No fue solo la hermosa letra lo que la convenció, fue también algo en la elección de las palabras, en cómo la mujer desconocida, vacilante y cautelosa, trataba de contar de la manera más considerada posible todo el horror de lo sucedido. Pero no había nada considerado. Allí se reflejaba únicamente lo sucedido, nada más. La mujer que había escrito la carta se llamaba François Bertrand, y era policía. Sin que apareciera con toda claridad, podía deducirse que trabajaba como investigadora en la Brigada Central de Homicidios de Argel. Así es como había entrado en contacto con los sucesos que ocurrieron una noche de mayo en la ciudad de El Ket, al suroeste de Argel. En apariencia, el asunto era claro, inteligible y totalmente horroroso. Unos desconocidos habían asesinado a cuatro monjas de nacionalidad francesa. Pertenecían con seguridad a los fundamentalistas que habían decidido expulsar del país a todos los ciudadanos extranjeros. El Estado se debilitaría para luego destruirse a sí mismo. En el vacío que surgiera, se establecería un Estado fundamentalista. Las cuatro monjas habían sido degolladas. No se había encontrado ningún rastro de los asesinos. Solo sangre. Por todas partes, sangre densa y coagulada. Es tracta d'un fragment en què una dona, policia, li comunica amb una altra dona, doncs, un succés. Qui vulgui saber més, que llegeixi la novel·la. És un succés que ha succeït a Argel i aquesta dona viu a Suècia. S'està saltant els límits de la nacionalitat, perquè en Mankell creu que en el món globalitzat d'avui, un succés que passa en un país remot, i això passa en diverses de les seves novel·les, o en l'altra punta del món, té conseqüències a Suècia, o algo que passa a Suècia té conseqüències a fora. De fet, la clau per resoldre els assassinats que investigarà en aquesta novel·la, en La quinta mujer, es troben una mica en aquest succés fortuït en Argel i en La quinta mujer. Aquesta és la clau per resoldre les morts cruentes que es produiran en Suècia. Morts cruenta de la venjança, d'una venjança personal. I aquí ens trobem això que deia l'autor, que a través del crim analitza la societat sueca i a més supera fronteres i busca les interrelacions que hi ha en el món actual, en aquell món globalitzat. I que el crim és com un mirall en el qual es treu a flot les contradiccions de la societat que ell observa, la societat en la que ell viu. Per acabar, amics, us comentarem que aquest personatge, en Wallander, ha estat portat a la ficció algunes vegades. Una d'elles, la més cèlebre per a mi, la millor, ha estat portat per en Kenneth Branagh, no com a director,
sinó com a productor i com a protagonista de la sèrie Wallander, una sèrie de la BBC, 4 temporades, s'han de veure, està molt bé, 3 capítols per temporada i, francament, és super disfrutable la qualitat visual de la sèrie. Però no solament la qualitat visual, sinó la qualitat humana que transmeteix el personatge de Branagh. Bueno, i la qualitat que traspuen els personatges. Jo recomano aquesta sèrie. De fet, ja hem dit que la música que hem escoltat al principi era la de la sèrie de Wallander con el Kenneth Branagh. Ara escoltarem un altre fragment. Espero que us hagi agradat aquest fragment que hem posat. Dir-vos, per acabar, i aquí acabem ja, el programa d'avui, no sense abans donar el número de telèfon, perquè digueu els vostres comentaris, 628, i que apareixerà per aquí baix, 628-2982, i aquí fiqueu els vostres comentaris dient qui sou i d'on escriviu, d'on maneu el WhatsApp, dient els vostres comentaris, o bé poseu-los a YouTube, en els comentaris, que me'ls miraré tots i els respondré. Haig de parlar-vos, finalment, d'una sèrie que està força bé, que és el jove Wallander, el joven Wallander, que està al Netflix, en què és una preqüela, com l'altre dia parlaven de la preqüela de la Isla del Tresor, és una preqüela, doncs això, de les andances d'aquest policia en Wallander quan era jove. No és res escrit per en Mankell, no hi ha res escrit per en Mankell. Senzillament, doncs, intenten recrear una mica doncs, com podia ser el Wallander jove. I la veritat, us deixo amb un fragment musical, la trobo força interessant. Com us deia, us deixo amb aquest fragment musical i jo m'acomiado fins la setmana que ve. No falteu i, sobretot, no desconnecteu, perquè a continuació ve el següent programa aquí a Ràdio Despí 107.2 de la FM. Fins el dimarts que ve!
I wanna look at you the same way again. Some of my joy and then my pain. The need to fuck and take all my clothes off. To hide and my soul soft. Wish it were left, you held me down. Then you vanished in front of my eyes. This was all in paradise. Such a loser, can't keep anything. I do whatever for my lover, but he slips through my tight ends. Oh, I see it's clear over. You only get one chance. I wanna feel fine. Ooh. They won't fall eternal. The right ones. Alone again with demons and pain riding. Guess that's why you left my island. It's too rough out here, the island's rotting. So I grabbed a wood of his feet and hit over water. You drown first. This is cursed. You only get one chance.